Hola, benvinguts a aquest reportatge dedicat i enfocat als refugiats. Avui veurem les històries i moments d'alguns dels refugiats que ara són a Catalunya. Com hem vist a l'anterior escena, molts països no accepten els refugiats al seu territori i els van expulsant. Per tant, es van movent per diferents països com si fossin mercaderia. ¿Qué opina usted sobre la manera de tratar a los refugiados de la Unión Europea? Pues que es nefasta. Eso es lo que opino. Y que la Unión Europea no se acuerda de que algunos países de dentro de ella han vivido situaciones similares, como por ejemplo España con la Guerra Civil, cuando nos tuvimos que ir muchísima gente y nos quedamos en unos campos de detención deplorables. Y en aquellos entonces eso generó muchos conflictos y después se siguió hablando. Pero bueno, parece ser que pasan los años, se repiten las cosas y la gente sigue cometiendo los mismos errores. Si usted puede decidir qué hacer para tratarlos, ¿qué harías? Yo me conformaría con que los cupos se respetaran. Es decir, que si se ha decidido que España tiene que tener aquí 18.000 refugiados, pues que se hiciese un esfuerzo por tenerlos. Y a partir de ahí, pues bueno, si hay que cambiar cosas, se cambian. Pero de entrada que se respete lo primero que se decidió. Y evidentemente el tratado con Turquía lo anularía, porque eso es ir contra los derechos humanos de la población. Y eso es evidentísimo y lo sabe hasta desde el presidente de la Unión Europea hasta el último de los europeos que saben un poquito o que se han intentado enterar un poquito de la situación. Es lamentable lo que se ha firmado con Turquía. Aquestes fotografies hem vist la desesperació que tenien molts dels refugiats per comunicar-se amb familiars, buscar ajuda i tot el que sigui possible per estar el millor que es pugui. Avui dia tots estem acostumats a tenir telèfons mòbils, però en canvi els refugiats tenen moltes dificultats per contactar amb els seus familiars. Si tu fossis un refugiat, com ho faries per contactar amb els teus familiars perduts? Bueno, suposo que les situacions seran diverses. Una qüestió pot ser que jo no tinga mòbil o l'hagi perdut en arribar a un lloc. En aquest cas intentaria contactar en alguna associació o en alguna gent per preguntar-los ells què farien, per veure si tenen algun llistat o alguna forma d'ajudar-me a comunicar. I també suposo que també contactaria amb la gent del meu propi país per veure si també me pogueren ajudar i contactar per on puc encaminar-me, on puc anar. Suposo que és el que faria jo. En aquesta escena podem veure que tot estava molt net i tranquil abans del conflicte. En canvi, aquesta és una escena actual. Es pot observar com la situació ha canviat, tot està brut i la gent al mig de la carretera vivint com poden.